Hola, sóc en Joan Carreras i aquest estiu us convido a veure al final les visions de Llàtzer Garcia a la Sala Beckett dins del Festival Grec. És una història emocionant que parla sobretot sobre la relació entre els vius i els morts. És una obra que us pot deixar tocats durant un temps. Aquí al país tenim un talent enorme, un talent que hem de respectar, un talent que hem de seguir i un talent que hem d'estimar.